Va començar com... Bueno, va haver-hi un any, per condicions i per factors externs, doncs que vam decidir començar a fer un viatge. Val? Aquest viatge teòricament havia de ser només d'un any, per fer això vam estar estalviant 2 anys, va ser un projecte que per dur-lo a terme doncs, no va ser fàcil, sempre hi ha com unes etapes, no? I bueno, doncs això 2 anys estalviant, després vam deixar les feines, vam acomiadar la família, ho vam vendre tot el que teníem, totes les possessions, pràcticament, i després vam fer el primer any del viatge, no? Que constava en anar principalment a Oceania i a Àsia. Va passar el primer any, vam tornar aquí, llavors teníem mono de neu, perquè també ens agrada la neu i esquiar. Total, que ens vam anar a passar tot l'hivern a Àustria, vam tornar, teníem mono de surf. Després vam anar cap a 3 mesos més a Àsia, a Sri Lanka i Indonèsia, hem tornat, i ara ja estem preparant el proper viatge, que serà al setembre del 2013, que aquest fa pinta de ser ja... Li anomenem la traca final, val? Però tampoc creiem que sigui la traca final, perquè si ens mirem amb els antecedents